Hola, seguim confinats i arribem al primer mes confinats a casa nostra i precisament hem parlat de totes aquelles persones que passen el confinament soles a casa sense cap companyia més. Hem fet una reflexió i com ho veu la societat. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Segons l'Institut Nacional d'Estadística, gairebé 5 milions de persones passen el confinament soles. Gairebé la meitat d'aquestes persones són majors de 65 anys i hi ha més dones que altres homes. Sense anar més lluny a tota l'administració de Tarragona, la Creu Roja ha realitzat un total de 5.757 trucades de seguiment. No totes són a persones grans soles, però sí una gran part. De fet, en tenen comptabilitzades a 3.817. Precisament, avui volem parlar d'això, d'aquelles persones que passen el confinament soles. I ho fem amb la Lourdes Quintero. Molt bon dia, Lourdes, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, gràcies. I l'Anna Gutiérrez, que és la secretària de la delegació de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia. Molt bon dia, com estàs, Anna? Molt bon dia, molt bon dia. Primer de tot, pregunta obligada que faig a tothom aquests dies, Lourdes, com estàs passant aquest confinament? Doncs la veritat és que estic molt bé. Tothom està molt preocupat per mi perquè estic sola i a més no tinc massa veïns. Sí que tinc una veïna meravellosa que em fa molta companyia, però estic molt bé, la veritat. I ara tu com estàs passant el confinament? Doncs també. La veritat és que bueno, jo visc en família, estem tots aquí a casa i la veritat és que bueno, em sento absolutament privilegiada, no? Què va, no puc dir res. M'alegro que l'esteu passant molt bé. Escolteu-me, ara, passant una miqueta així a grans les dades, estava explicant que hi ha més gent gran que passa el confinament sola que no pas gent jove. Ara, hi ha diferència entre la gent gran que el passa sola? Pot sentir més aquest sentiment de solitud que no pas la gent jove? Bueno, començo jo mateixa? Sí, potser la diferència fonamental, a banda de la possibilitat que la gent jove doncs, tenim per connectar-nos i perquè, bueno, doncs, els té pràcticament, en molts casos, natius digitals, doncs la utilització de les noves tecnologies és molt més fàcil, no?, per nosaltres doncs, que per la gent gran. Però, tot i així, la diferència bàsica ara és que bueno, la raó d'estar confinats és per, precisament, evitar contagi, no? I evitar el contagi, en el cas de la gent gran, sobre, precisament, algo que els afecta a ells més que als altres, no? Llavors, aquesta és la diferència fonamental per mi, no? Uh-huh. Tu, amb l'experiència que estàs vivint, Lourdes, creus que hi ha diferència? A veure, jo crec que tinc una edat privilegiada perquè tinc 38 anys i estic com a prop dels joves i a prop dels grans, estic allà al mig. I jo crec que aquí també hi ha un factor cultural molt important, o almenys jo és el que m'estic trobant aquests dies, no? I que el fet d'estar sol té un prejudici molt gran en aquesta societat. Llavors, jo crec que si hi ha persones grans que ja han pogut treballar molt el fet de que la solitud moltes vegades ens aporta coses positives, doncs a nivell d'experiència i de maduresa, pot ser que psicològicament ho puguin portar millor i que els joves sentin més com aquesta necessitat que jo crec que és molt social i molt creada, doncs d'intentar relacionar-se tota l'estona. Llavors, jo potser crec que ha de ser més difícil pels joves, pel fet d'aquesta, no sé, aquesta, com, no sé, ansietat, no? O aquesta angoixa, no? D'estar com constantment connectat i de no perdre res, que potser la gent gran que ja, doncs, es pren la vida des d'una altra perspectiva. Uh-huh. Lourdes, ara deies que hi ha com un prejudici al fet d'estar sol. En quin sentit ho dius, això? Doncs a mi
Justament aquest confinament m'ha agafat que jo venia de fer un viatge de 2 mesos que vaig decidir fer-lo sola, no? Llavors, jo ja em recordo que em va costar molt fer aquest pas perquè sí que és veritat que tenia com molt la sensació que si viatges sola, no, doncs és perquè no tens parella, perquè no tens amics, perquè no tens família. Llavors, sí que després, a l'hora de viatjar per món, sí que m'he adonat que sobretot als països, bueno, Itàlia, França, a l'estat espanyol, tenen com molt més aquesta perspectiva. I a l'altra punta del món, viatjar sol és supernormal. I aquí viatjar sol, per mi, jo sóc la persona rara que fins i tot m'han vist com una superheroïna que me n'he anat jo sola a l'altra punta del món. Llavors, ara aquest confinament, com que m'obliga a estar sola, o sigui, estic com supertranquil·la de dir que bé, ningú m'està retraient que estigui hora sola a casa o que pugui mirar una pel·li sola. Ja va, o sigui, crec que és això, no? Que si fas coses sol, hi ha molt, o jo sí que noto molt el prejudici aquest de que ets un fracassat a la vida, no? Perquè no has aconseguit, doncs, socialitzar-te o viure en família. I a mi m'està donant molta pau el fet aquest de que ningú m'està jutjant pel fet de poder fer coses sola, que no és obligatori fer coses en societat. I jo, de fet, el mes de febrer vaig tenir bastanta ansietat i va ser confinar-me i l'ansietat va desaparèixer. Llavors estic com reflexionant molt amb el tema aquest de que és que potser és per això, perquè és que ara ningú m'està obligant a relacionar-me, llavors és com, val, no sóc una persona tarada, no? Pel fet de, bueno, estic sola, no passa res. Anna, creus que existeix encara aquest prejudici, el que estava explicant la Lourdes? Bueno, tenint en compte que, potser sí, però tenint en compte que cada vegada, mira, els números són del 10% de persones que viuen soles, no? I cada vegada això, bueno, doncs també va ser més normal. Jo crec que les coses que quan un viu algo com un fet singular, evidentment sí que t'afecta, no? Perquè penses, home, si jo, en el cas de Lourdes, no? Que deia, doncs, estic viatjant sola, el fet de ser diferent pot crear aquesta sensació, no? Ostres, ser diferent sempre com que marca. Però, de totes maneres, jo voldria dir que quan, en aquest cas, no? En aquesta època que estem confinats perquè ens ho demanen, perquè estem tots, doncs aquesta sensació de solitud se porta, jo crec, d'una altra forma. Oi que sí, doncs, perquè d'alguna manera estàs cuidant també a la resta de persones, no? Una mica el que parlaven ahir. Estem a casa i estem sols perquè estem fent una cosa bona, en realitat, i pitjor pels que no el fan, no? Que també estan senyalats i que, caramba, necessiten que ho facin, no? Lourdes, tu la sensació aquesta d'estar cuidant a les altres persones, com ara comentava l'Anna, la tens? Sí, en el sentit de que, bueno, jo intento tenir els mínims contactes possibles amb gent de l'exterior i, de fet, no tinc contacte amb ningú més enllà que veig pel terrat la meva veïna i dos o tres veïns, a més, visc en un carrer molt despoblat, no?, al barri antic, i veig dos o tres veïnes, però sobretot, o sigui, jo sí que tinc la sensació de cuidar les altres persones quan truco als meus avis, que són les persones més vulnerables com de la meva família, i clar, els dic que no surtin, els dic que... Sí que és veritat que tant a nivell col·lectiu, pues, bueno, jo crec que no tinc tant aquesta percepció, també pues, perquè aquí a Tarragona no estem tenint com tants casos. Sí que a Barcelona tinc amics que és com cada dia coneixen algú que està malalt, que malauradament ha mort. I llavors aquí a Tarragona estem una mica en una bombolla dels temes aquests també. És veritat, de fet, a Tarragona som la demarcació de moment que tenim menys casos i menys morts, eh? O sigui que de moment ens estem sortint prou bé de tot el tema. Escolteu, ara també explicava quan donava dades, que l'Anna també ara deia que un 10% de la població ja viu sola, que hi ha més dones que no pas homes que viuen soles i que passen aquest confinament soles. Anna, per què creieu que es dona aquest fet? Bueno, viuen més dones soles a partir d'una determinada edat, a partir de, bueno, la gent gran, no? També perquè l'esperança de vida de les dones
doncs és més alta. És curiós això que dius, és veritat, Marina, perquè hem estat mirant les estadístiques, no? Llavors, el percentatge d'aquest 10%, no?, que viu sol, el percentatge és més alt en homes en edats mitjanes, fins 40 aproximadament, i a partir de 45-50 es dispara més cap a les dones. Bueno, són els números. I en tot cas, la qüestió de com se viu el soledat, el confinament, avui sí que és veritat que tenim la gran sort precisament de poder estar connectats, no? a través de les xarxes. Llavors, imagineu-nos com seria això si no disposessin d'aquests mitjans, no? Per poder trucar-nos. Ara mateix nosaltres estem bueno, pràcticament substituint, no?, el fet de trobar-nos en unes condicions que, bueno, són fantàstiques, no? Lourdes? Jo sobre aquesta dada no sé, no hi he reflexionat. El que sí que he percebut en aquest confinament, no sé si és perquè jo sóc dona i estic confinada sola i rebo aquests inputs, però trobo que les dones que estem confinades soles necessitem expressar molt les nostres emocions i parlar entre nosaltres, no? Llavors, per exemple, les xarxes s'han creat com de forma així molt, molt innata, com xarxes de suport de dones que estem confinades sola. Hi ha un compte d'Instagram que es diu Jo confino sola i allà anem a parar moltes dones que estem confinades soles. I com que sí que necessitem expressar molt les nostres emocions del confinament en solitari, i veig que això amb els homes no s'està donant. Val? Llavors, bueno, vull dir, és un tema que jo sí que m'estic sentint molt, molt acollida per aquestes dones. De fet, estic parlant amb persones que coneixia, que no eren molt amigues, però pel fet d'estar confinades soles hem tingut una connexió que, bueno, ens fa diferent a tota la resta, no? Llavors podem compartir moltes coses. I això només m'està passant amb altres dones, no m'està passant amb altres homes que sí que estan confinats, però bueno, potser no es paren tant a reflexionar i aprofundir amb tot el que són les emocions i el que ens està passant amb tot això. Anna, suposo que aquestes xarxes són bastant positives. Jo no les coneixia, m'acabo d'entrar. Suposo que es creïn aquestes xarxes, és molt positiu. Clar, clar, és que és el que dèiem, no? El fet de poder estar connectat, de replicar mitjançant la tecnologia les mateixes necessitats que tenim, perquè són necessitats humanes, no? El fet de comunicar-te, de compartir, de poder expressar, doncs, els sentiments, les emocions que tens en un moment tan, bueno, doncs, tan àlgid com ara mateix, no? Que, estan, que la por, la incertesa són sentiments que estan a la pell, no? Clar, sí, es manifesta una necessitat que es viu doncs, constantment. Sí, és molt positiu aquesta possibilitat d'estar connectat. Lourdes, hem parlat aquesta setmana, he parlat amb més gent, ja sigui gent gran, gent més jove, que està passant el confinament sola, i en alguns casos deien que per ells estava sent una oportunitat. No sé si a tu està una miqueta mateix. De fet, bueno, o sigui, alguna cosa ja he comentat abans. I jo el que estic fent és una mica fent com un llistat de totes aquelles coses que estan sent diferents amb mi abans del confinament i dins del confinament. I una mica per fer-me adonar, doncs això, no? Doncs abans del confinament havia tingut alguns episodis d'ansietat el mes de febrer, va ser confinar-me i l'ansietat ha desaparegut de forma màgica. Llavors, vale, doncs vaig a veure per què, doncs, què és el que m'estava generant aquell estat d'estrès i d'ansietat en aquest sentit que em faltava l'aire, no? O sigui, ha sigut entrar a casa, confinar-me i de cop i volta recuperar l'aire, no? I també molt en aquest sentit de, bueno, d'adonar-me que jo estic molt bé amb mi mateixa, no? I que potser abans només dedicava a mi mateixa el temps que em sobrava de fer altres coses, no? Pues el temps d'estar amb els amics, el temps de treballar, el temps de fer esport, el que em sobra és el temps que estic a mi mateixa. Llavors, clar,
doncs no m'està agradant això que estic descobrint i ara m'agradaria doncs intentar posar les pautes per canviar-ho, no? Per dir, ostres, és que estic molt bé aquí, estic molt tranquil·la, sento molta pau. El fet també doncs de permetre'm en cada moment que és el que em ve de gust fer. O sigui, bueno, totes aquestes noves dinàmiques que m'estan afavorint molt, doncs sí que les veig com una oportunitat i espero doncs, que el món nou que aparegui després del confinament em permeti doncs, de poder-les mantenir. Tinc aquesta esperança. Uh-huh. Ara després en parlarem d'aquest possible món nou que potser apareix. Però, Anna, això que ara estava explicant la Lourdes és molt interessant. Això de poder parar i pensar en tot el que estava fent i tot el que vull canviar, és interessant. És molt interessant i és molt necessari també, perquè si alguna cosa aquests dies està donant molta oportunitat i molt de temps per poder reflexionar, no? Si sobre el sentit que pot tenir aquesta situació i aquest temps. Llavors, l'aprendre d'un mateix, l'aprendre doncs, de quina manera reacciones, com deia Lourdes, no? Conèixer-te tu mateix, saber fins a quin punt doncs, hi ha coses, no? que aprofundir, que saber fins a on pots arribar. Bueno, conèixer-te tu mateix també i conèixer la resta. Jo, en aquest cas, així com Lourdes explicava la seva vivència, no? Jo no puc parlar de solitud, en aquest cas som 5, visquem a casa, i d'alguna manera també doncs, aquesta necessitat de trobar espais propis quan convius amb la resta és necessària, precisament, no? Mantenir el teu espai, tant individual com en grup. Realment està sent una oportunitat en molts aspectes per molts de nosaltres, no? Per no dir per tots. Uh-huh. Ara ja haurem d'anar acabant perquè se'ns tira una miqueta el temps a sobre, però abans d'acabar jo volia fer una incidència en aquest món nou que pot sorgir o els canvis que hi poden haver de cara al futur. Lourdes, com creus que canviarà tot després d'això, ja sigui la visió d'estar sola o la visió del món globalment? A veure, jo, com deia, tinc l'esperança que ens haguem fet una mica més conscients del que realment és important, no? És a dir, doncs, sense pagesos no podem viure i hem de deixar de maltractar els pagesos com els hem estat maltractant fins ara, no? És un dels exemples. Sense sanitat no podem viure, per tant, hem de recuperar tot allò que vam retallar en el seu moment de sanitat privada. Si això més a nivell doncs, de polítiques públiques i això, i també no, a nivell de relacions socials i humanes, no? O sigui, que és el que és realment important i que és allò que la societat de consum ens ha fet creure que és important per poder funcionar, doncs intentar saber diferenciar, no? Tot allò que se'ns ha creat com una necessitat perquè estiguem consumint tot el dia i tot allò que realment és necessari perquè humanament ho necessitem, que són coses bastant diferents. I, de fet, ahir tenia una conversa molt curiosa i és que aquí al mes de febrer, a Valls, el mes de febrer del 2021, són les desenals. Llavors, l'Ajuntament de Valls ha guardat molts diners. O sigui, tenim, pues, no sé, al voltant d'un milió d'euros reservats per aquestes festes. I, clar, ens plantejàvem, ostres, és que són molts diners i hi ha molta gent que ho està passant molt malament. Serem capaços de posar les persones al centre i poder canviar, no?, aquest format d'aquestes festes que fa 10 anys que les estem esperant, però que davant d'aquesta situació podrem ser capaços de capgirar això, de dir, val, primer posem les persones al centre i quan tothom de Valls tingui menjar a taula, llavors amb els diners que ens obrin anem a fer les festes, doncs perquè creiem que el món de la cultura també s'ha de fomentar, no? Bueno, és un canvi de perspectiva que jo sé que la màquina del capitalisme és molt forta i molt dura i serà molt difícil de poder-la capgirar, però que cada cop seran més persones les que en aquest sentit hauran despertat i hauran esdevingut una mica més conscients. Uh-huh. Anna, tu com creus que canviaran, ja siguin les relacions o polítiques? Doncs, afegint el que diu Lourdes, que em sembla superimportant que el subscrip tot el que ha dit, no? Afegir una reflexió, no? I és precisament que
hem pogut i estem puguem viure i veure que la solidaritat entre família, entre veïns, entre la gent, no, del voltant és una constant, no, i majoritària. Llavors, precisament en moments en què estem confinats, en què estem aïllats, no, resulta que si d'alguna manera estem podent treure estat d'ànim més positiu, força per tirar, no, en el dia a dia i per continuar, és gràcies al sumar de tots, no? I en primeríssima línia, i no podem deixar d'insistir en allò, no? L'exemple dels professionals de la sanitat que estan allà donant, doncs, tot i més, precisament en el que és aquesta atenció per l'altre, no? Llavors, aquesta reflexió, no, de la solidaritat és el que ens està podent fer això més passable, ha de ser un continu després, perquè si no, el per què ha valgut la pena tot això, doncs perdrà sentit, no? Uh-huh. És que alguna cosa té. Uh-huh. Doncs ens quedem amb això, amb posar les persones al centre, com ara bé comentava la Lourdes, i també amb això de la solidaritat que ara deia l'Anna. Moltes gràcies a totes dues per connectar-vos i esperem que acabeu de passar un bon confinament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, un plaer. Igualment, adéu.